El museu i la ciutat, el museu i els espectadors, s'han de relacionar. El museu ha de fer comprensibles el que es posa, les propostes, i per això existeixen els departaments educatius. La proposta que presentem està relacionada amb l'Espai 13, que és un espai específic per a exposicions d'artistes novells. I un espai també al que jo treballo. Està basat en un seguit d'activitats que tant succeeixen al centre educatiu com aquí a la Fundació, i on ningú té una veu, diguem, més alta. Perquè es diu Arqueologia Preventiva, l'exposició. És una manera de visitar un museu molt diferent pels alumnes, és molt enriquidor. Des del punt de vista de, per exemple, treballar el que són els grups d'artistes, la personalitat de l'artista, treballar el món de les idees artístiques, les formes artístiques, tot el vocabulari de l'art contemporani. És bastant infreqüent que puguis parlar d'una manera tan de tu a tu amb el públic, però quan passa és molt interessant, perquè d'alguna manera sorgeixen totes aquestes preguntes que estan latents al voltant d'una exposició. Moltes vegades preguntes pràctiques que tenen a veure amb les condicions de possibilitat del que estàs fent, coses tan prosaiques com has gastat els diners, no? O coses com quant temps has tingut per fer el projecte. I jo més o menys ho vaig saber un any abans, en fet. Per mi és superinteressant i molt revelador quan puc comentar realment i d'una manera directa, sense protocols de per mig, com és l'experiència del que estic fent. Em sembla molt interessant perquè quan tu parles amb l'artista, a més de veure la seva obra a part, amb els comentaris que fan els cartells o les ressenyes de l'obra, pots parlar amb la persona que l'ha fet i veure més el seu punt de vista sobre el seu propi treball i formar-te una opinió més completa de l'obra que ha fet aquesta persona. I també estic plantejant-me treballs que potser si no hagués vingut o no hagués parlat amb un artista no se m'haguessin ocorregut. És com veure una mica com m'agradaria tenir el meu futur en algun moment.